Hi ha una pregunta que ens fem sovint, que és què s'espera d'un cap, què s'espera d'un líder? Que possiblement és una pregunta més senzilla que no pas què és, no? Què s'espera de tu? Hi ha tres grans eixos que ens donen com a respostes als estudis que hem anat fent. El primer de tots, que és preguntar-li als equips, escolti, vostè què espera del seu equip, sempre fa referència essencialment als elements de relació d'aquest cap. És a dir, la capacitat que té de fer-los créixer, d'ensenyar-los, de que es desenvolupin, de que els escoltin, de que siguin avaluats, de que siguin enfortits a partir del treball amb l'equip i amb el cap. Tota una dimensió de relació que és imprescindible des del punt de vista de l'equip. Ara, des del punt de vista de l'organització, l'organització que demana als seus caps és que siguin capaços d'integrar la seva feina al conjunt de la casa. Les organitzacions s'integren a través dels caps i això vol dir que la posició de cada un agrega el projecte compartit a través dels propis equips. Com es fa tot això? És una segona dimensió que és una exigència de qualsevol organització en els seus directius. La tercera fa referència a la pròpia posició dintre de l'organització i que a mi m'agrada dir-me que és que un cap, un líder, crea realitats, provoca allò que ell i el seu equip estan fent. En aquesta dimensió li diem dimensió de projecte directiu. És a dir, què és allò que dona sentit a l'esforç de tot el nostre equip? Dit d'una altra manera, una bona manera de definir lideratge és dir que el líder o lidera aquell que dona sentit a l'esforç de l'equip. El ser capaç de construir un discurs que sigui engrescador, que tingui sentit, que sigui coherent, que sigui fort, que permeti focalitzar els esforços de tots, és la base del lideratge. De fet, els tres grans elements del lideratge, que són relació, integració i projecte directiu, afecten a la satisfacció en el treball, que es basa en la pròpia motivació personal, és a dir, en aquell esforç personal que jo faré, amb aquest sentit que m'està demanant o que m'està oferint el meu cap perquè jo comparteixi i dirigeixi els meus esforços en aquella direcció, i finalment amb la coherència en què siguem capaços d'avaluar tot el que estem fent a partir d'uns indicadors que siguin clars.